encara que fos mon germà i d'aquests diners en depengués la seva salut, la seva felicitat eterna, la seva vida, fins i tot, tampoc podria fer res perquè no compleix les condicions perquè se li pugui concedir aquest crèdit. Ni aquest, ni cap, punt i final. A l'obra El crèdit, de Jordi Galceran, es tracta d'un client que va a un banc a demanar un crèdit. És una situació molt quotidiana, tal com podem trobar a la vida normal de moltíssima gent, i des de la crisi econòmica és evident que si tu no tens una solvència econòmica contrastada, el banc et denega el crèdit. Quan traguessin les lupes aquestes que tenen per repassar els crèdits, s'ho mirarien amb una mica més de carinyo. Ja. Però el problema que hi ha, perquè hi ha un problema, és el que intento dir-li des de fa una estona, el problema és que jo no puc fer aquesta recomanació en base a res. Sempre penso que les bones comèdies parteixen d'un drama de base, no? I això crec que el Jordi Galceran, l'autor del text, ho sap perfectament. I com que tenim molta afinitat amb en Galceran, doncs ja li conec una mica aquesta tècnica que ell fa servir. Quan escric el que intento buscar sempre és una bona història i les històries sempre estan influïdes pel que tens al voltant. I en aquest cas el punt de partida del crèdit és una situació en la que molta gent s'ha trobat. Punt i final. Punt i final? Em sap greu, però sí. L'Antoni, que és el meu personatge, que és el que ve a demanar el crèdit, és una persona que té problemes econòmics i que es veu obligada a anar a un banc a demanar diners per subsistir. Com que té poques garanties a criteri del banc, recorre a una jugada desesperada que li mig surt bé i canvia tota la relació que existeix d'entrada entre ell i el director que li nega el crèdit. Amic meu, el vent, ja ho sabem, no sempre bufa a favor. Bonica metàfora. Gràcies. En aquest cas, ofereix com a única garantia perquè li doni el préstec la seva paraula. I el director del banc, òbviament, li diu que no n'hi ha prou amb això, que les coses no van així. La llàstima és que la paraula, ser un valor, no un ego, és un valor que no es quantifica en euros. Ell és un gran comediògraf, utilitza la rialla, el riure, però sempre partint de temes que realment afecten seriosament a la vida de la gent. I aquest és un dels avantatges que té aquest espectacle, el crèdit, que la gent podrà riure de coses que des d'un altre punt de vista poden arribar a ser fins i tot traumàtiques. Perquè em calen de debò aquests diners. No és un caprici, és una emergència. I jo crec que en el fons l'obra parla de la vulnerabilitat, de com els que ens sentim tan segurs ho podem perdre tot de cop i sense entendre ben bé per què. No em queda altra sortida. Vostè no em deixa cap altra opció. Ho entén, això? No podem dir en què consisteix aquesta estratègia, que és una animalada bastant grossa. No tinc clar què és el que he d'entendre. M'obliga a prendre una postura de força. Quina postura? Per dir-ho en poques paraules. Comèdia pura i dura. Si vostè no em dona el crèdit... És una petita venjança gairebé, com la venjança de la persona normal i corrent, però que podria ser possible i que dona efecte. Per tant, a l'obra hi ha un petit element subversiu, que és que gairebé et dona pistes per afrontar una situació dura de manera divertida sobre què fer en cas que et deneguin un crèdit. Allò de que si vostè fes una recomanació, si aleshores em concederien el crèdit.